poc als infants i que els adolescents puguin començar a sortir de casa, els infants evidentment acompanyats. És important que puguin fer activitats d'infants, per tant buscar la manera en què puguin igual córrer o jugar o anar en patinet o en la mesura que les autoritats ho permetin. El fet de que pròximament els nens puguin començar a sortir de casa seva, ni que sigui en un període curt de temps, és una bona notícia, evidentment. Ens trobarem d'entrada que no poden encara fer segons quines activitats, però que puguin començar a córrer, que puguin començar a anar en bicicleta, que puguin començar a fer jocs en pilota, saltar, això ja farà que ràpidament recuperin la forma que tenien abans. Crec que els nens necessitaran poc temps per tornar-se a readaptar, a recuperar l'estat físic que tenien abans de tot aquest confinament.